Bon dia, avui és dimarts 14 d'abril. Després d'aquesta Setmana Santa inusual i estranya, però bueno, que han passat confinats, ja tornem a estar tots vostès per tornar-los a ficar al dia de les notícies que tenim als nostres territoris. Pel que fa a Catalunya, són dades d'ahir dilluns 13, 128 noves defuncions per coronavirus, han elevat la xifra de morts a Catalunya fins als 3.666. S'han confirmat 471 casos nous des de l'últim balanç, 228 menys que el diumenge, i a falta de l'actualització d'avui, la xifra total de contagiats és de 35.197 casos positius, dels quals 2.775 estan ingressats de gravetat. Del nombre total de positius arreu del país, 5.504 són professionals sanitaris. Des de l'inici de la pandèmia a Catalunya s'han comptabilitzat fins a aquest dilluns un total de 15.967 altes hospitalàries, 365 més que el diumenge. Pel que fa a les Terres de l'Ebre, el Departament de Salut ha confirmat 7 nous casos que eleven la xifra acumulada de contagis a 160. D'aquests n'hi ha 33 hospitalitzats, 10 dels quals es troben a la UCI. No hi ha hagut cap mort durant la jornada, mantenint-se en 11 casos les persones que han perdut la vida per aquesta malaltia a les Terres de l'Ebre. D'altra banda, s'estan fent proves de coronavirus entre diumenge i dilluns. Hi ha la unitat de recollida de mostres de la Gerència Territorial de l'Institut Català de la Salut, en coordinació amb els equips d'atenció primària de la Regió Sanitària Terres de l'Ebre, i han pres mostres als usuaris asimptomàtics de dos residències que tenien algun cas de Covid-19 confirmat. A més, els equips de primària faran proves ràpides a treballadors de residències que es troben amb simptomatologia a casa, així com a aquells residents amb símptomes que es considere oportú. Recordem que hem de continuar confinats i que, sobretot, la gent gran té que intentar fer algo d'exercici i fer una miqueta de moviment. Per aquest motiu, des d'aquí, de Canal 56, la nostra gent i amb els nostres col·laboradors ens anem passant vídeos senzills, però que els ajudaran a mantenir una miqueta la musculatura en condicions per a després, quan podem sortir al carrer a caminar. Ara, a continuació, tenim un del Joaquim Llucià.